Aquest és un programa d'acompanyament emocional que ve a ser un espai per poder compartir des de la vivència emocional. Això vol dir no tant parlar sobre les emocions, sinó des de les emocions. Va adreçat a persones que en aquest moment estan en procés de recerca de feina. En molts casos són persones que han intentat diverses accions i que no han tingut resultat, per tant, pot anar acompanyat d'emocions com la frustració, la ràbia, la indignació, una sensació d'estar cremats, cremades. A la vegada és un espai d'autoconeixement, on les persones connecten amb què és el que sento i a partir d'aquí què necessito. I des d'aquí és molt més fàcil que puguin responsabilitzar-se de què és el prioritari per a elles en aquest moment. Aquest també és un espai d'autoregulació emocional. Què vol dir això? On les persones poden experimentar des de l'emoció i veure quins són els recursos que posen en joc per afrontar-les, per superar-les, i també els recursos de les altres persones. Així també ampliem el ventall de recursos que podem tenir. I des d'aquí sí que s'apel·la també a la intel·ligència del cor. Estem habituats a la part més mental i més racional, però també posar aquesta part més emocional, més des del cor, i en aquest espai de compartir que genera un clima de confiança, de seguretat i de respecte, afavoreix que puguem treure aquesta part que en el dia a dia és més difícil. La meva experiència ha estat meravellosa, fabulosa, ho he passat molt bé, he disfrutat molt, he gosat molt i sobretot em vaig amb una mica de llàstima de no poder continuar, perquè m'hauria agradat poder continuar, però molt contenta, molt contenta. L'autoestima la tinc molt alta. És molt interessant que s'aposti per això i per tractar més profundament tota aquesta angoixa que vivim les persones en què estem en aquesta situació. I està molt bé que es continués fent i que, a més, si pogués ser de més llarga durada, doncs perfecte. La meva experiència ha sigut extraordinària. La paraula seria extraordinària, perquè és una gestió emocional i penso que a l'hora de la feina és important aquesta gestió emocional i en tots els àmbits, perquè penso que si una persona està bé, tot funciona millor. Encantada. Penso que aquest curs s'hauria de fer més habitualment, perquè si vens aquí a un estat d'ànim una miqueta baix, t'ajuda tant en la teva feina com en la teva vida personal i al teu entorn, i a mi m'ha ajudat molt, molt.